El cap de setmana del 30 de juny i 1 de juliol, Sant Hilari Sacalm va acollir la Sant Hilari Week BTT Trial. S'hi disputaven, entre altres, el Campionat d'Espanya de Trial i els Campionats de Catalunya BTT 2007 amb modalitats de cross country i downhill. Doncs un aplaudiment per tots aquests ciclistes de les categories Sub-21, Sub-23 i Elit, que comencen aquesta cinquena prova del Gran Premi Massi 2007 de la Copa Catalunya. Una altra de les competicions que hi va tenir lloc va ser la cinquena prova del Gran Premi Massi. A Sant Hilari, Israel Núñez obtenia el lideratge del campionat Massi en guanyar aquesta cinquena prova, passant per davant de Martí Gispert, que no va poder participar a la Copa Catalana perquè assistia a una prova de la Copa del Món. En noies, Sandra Santanyes, Massi, va obtenir novament el lideratge del campionat. El circuit de Sant Hilari comptava un total de 10 quilòmetres que va portar els corredors pels frondosos boscos de Sant Hilari Sacalm. Depenent de la categoria, els ciclistes van fer 2, 3 o 4 voltes al circuit. En total hi van participar més de 220 ciclistes. Els circuits de Sant Hilari són pioners en el BTT català. Fa quasi 20 anys que els boscos de Sant Hilari acullen proves de BTT, populars i de competició, sempre amb el Club Sacalm Express al darrere. Pel que fa al desenvolupament de la carrera de nois, aquesta va estar dominada en tot moment pel biker de Massi Israel Núñez, que a pocs quilòmetres de la sortida es col·locava primer, una posició que va mantenir al llarg de la prova fins al final de la mateixa.
still play it in your car while you're driving home. I wonder if you like it. I wonder what you think. Play it in your bedroom while you dress up in pink. Amb la primera posició adjudicada, l'emoció va centrar-se en la segona, tercera i quarta plaça. Unes posicions que van disputar-se Darío Gasco, Masi, Joan Llordella, Ambicid i Marc Traiter, Spiuk Tau Ceràmica. A la primera volta, aquests tres corredors van alternar-se les posicions, però a partir de la segona volta, el biker de la categoria sub-23, Gasco, va quedar-se en la segona posició sense problemes per mantenir-la en el que quedava de carrera. Fins a arribar al final, Traiter i Llordella van barallar-se per la tercera i quarta plaça de la general i per la segona i tercera de la seva categoria èlit. Finalment, Traiter va ser tercer d'èlit i Llordella quart. El guanyador d'aquesta cinquena prova del Gran Premi Masi és Israel Núñez, de l'equip Masi. Arriba campió després de ser el primer també a totes les voltes. I el segon de la general i alhora campió de la categoria sub-23, aquí el veiem, Darío Gasco, també de l'equip Masi. La carrera de noies va ser molt regular. Des de l'inici, les ciclistes del Toscaf B Axunto, Rocío Gamonal i Ruth Moll van col·locar-se al capdavant juntament amb Sandra Santanyes de Masi. Gamonal va quedar primera, Moll segona i Santanyes tercera. Rocío Gamonal, dorsal 473, primera noia fèmina. Completem aquest podi de noies èlit. Sandra Santanyes, tercera posició de l'equip Masi. 4, 3, 2, 1, sortida. La prova disputada a Sant Hilari Sacalm va estar una de les jornades de format doble del calendari. Si diumenge tenia lloc la prova de la Copa Catalana, dissabte s'havia disputat la contrarrellotge individual amb un recorregut de 4 quilòmetres. Els guanyadors de la contrarrellotge van ser Israel Núñez Masi, amb 11 minuts, 24 segons i 62 centèsimes, i Anna Villar Masi, amb 14 minuts, 35 segons, 36 centèsimes. Pel que fa a fèmines, Santanyes va passar per davant a Villar en la classificació gràcies a la victòria en la contrarrellotge. En nois, després de la contrarrellotge, el lideratge va seguir en mans de Martí Gispert, Spiuk Tau Ceràmica, tot i que diumenge va passar a les d'Israel Núñez després de la seva victòria a la prova de la Copa Catalana. El circuito era duro, se hacía duro, porque había un inicio exigente con algunas rampas en las que tenías que bajarte de la bici y volverte a montar con la continua subida, ¿no? Entonces, bajarte de la bici sofocado y volverte a subir, ostras, se hacía duro, ¿no? Luego había una parte bastante llevadera, que te llevaba un repecho final exigente y luego la siguiente parte de bajadas técnicas, o sea que
no había demasiado descanso, era un circuito bastante rápido, pero que constantemente había que darle a los pedales y no había prácticamente descanso. Ahir ens vam canviar amb l'Anna Villar, anem canviant el liderat, anem alternant els mallots, i bueno, vam entrar ahir molt juntes al mateix segon i bueno, potser vaig notar els entrenaments de l'última setmana, que estem preparant el Campionat d'Espanya i això, i bueno, vaig arribar una miqueta falta de xispa. I bueno, avui he anat bastant millor, he intentat seguir el ritme de Rocío, però ha sigut quasi impossible pujar a marxat i bueno, m'he hagut de conformar amb la tercera posició, que bueno, m'ha donat el liderat i ja està. La 6a prova del Gran Premi Massi Copa Catalana de BTT Internacional 2007 també serà en format doble i se celebrarà a Sant Llorenç de Morunys, en la Vall de l'Or, el cap de setmana del 14 i 15 de juliol.